La Judit Pla, consultora d'infància i família, ha vingut al Té de Tot per donar-nos eines per arribar a ser les mares i els pares que volem arribar a ser. I bé, avui en concret parlarem de situacions de divorci i com aquestes situacions poden afectar els infants, no? I quin control i gestió podem fer. Molt bon dia, Judit. Bon dia. Com estàs? Encantada d'estar aquí, com sempre. Bé, Judit, avui parlarem d'una situació que a vegades pot ser dificultosa i difícil de gestionar pels infants, que són els divorcis. Quin és el punt de mira que sempre hem de posar quan ens trobem en una d'aquestes situacions? Quan ens trobem en una situació de divorci, el més adequat és posar els infants en el punt de mira. Veure què funcionava en el sistema familiar anterior i intentar preservar-ho. És a dir, podríem fer un cas pràctic. Què et sembla? Et sembla bé, Laia? Sí. Doncs mira, imaginem-nos que tenim una parella que són, no sé, el Pere i la Mireia, que fa anys que estan casats i tenen dos fills, el Jofre i el Miquel. El Miquel té altes capacitats, té 12 anys i va un curs endavant, i el Jofre té 9 anys i té dislèxia i té un currículum adaptat. I el Pere i la Mireia ho fan tot per estar bé, és a dir, porten els fills a l'escola que encaixa amb els seus valors, cadascun dels seus fills fa els extraescolars que encaixen amb la seva personalitat, el Miquel, que és més tecnològic, fa robòtica, i el Jofre fa futbol, el que sigui. I arriba un dia que es confessen, ens estimem, però no som feliços junts. Què diries que és el més adequat fer en una situació d'aquest tipus? Em permeto fer-te preguntes a tu, Sí, i tant. Si jo fos... Qui soc? La Mireia. Jo soc la Mireia. Sí, la mare. I és que clar, jo no m'he trobat mai aquesta situació, la veritat no sé què faria. Des del punt de vista dels infants i també pels adults, si s'estimen i s'adonen que amb estimar-se no n'hi ha prou, que no són feliços cap dels dos. I són prou valents com per reconèixer-s'ho. Aquest és un cas hipotètic que estem fent. Clar, com que jo mai m'he trobat en aquesta situació, no sé què faria. Clar, sempre pots optar per deixar la relació, però en tenir infants jo crec que ha de ser molt complicat. Perquè penses en ells, en la vida que poden arribar a tenir o com ho portaran, no? Clar, no sé, o això, o arribar a una teràpia o intentar trobar solucions d'aquest tipus, saps? Però no et sé dir 100% el que faria, perquè no m'hi he trobat mai. Cada cas és diferent, és totalment cert. Però sí que, per exemple, en el cas dels nostres protagonistes, si han fet teràpia i han vist, han posat els seus mitjans, han fet els seus intents i veuen que realment no són feliços, és important que sapiguem que els nostres fills no necessiten que estiguem junts, necessiten que estiguem bé. Si estem bé junts, perfecte, millor, molt millor, però si no podem estar bé junts, necessiten que estiguem bé, que cada un dels pares faci el possible per estar bé. I si és necessari separar-se, s'ha de ser valent. També serà més autèntic la nova distribució, la creació del nou sistema familiar, hi haurà més veritat. I els nens també necessiten viure la veritat. Això és molt important dir-ho. Aquest és el primer punt. I clar, i això, el comportament dels infants de vegades, quan veuen aquesta situació, que hi ha una situació delicada a casa, doncs també com els podem ajudar amb el seu comportament? Perquè potser veiem comportaments de rebel, o per l'escola, que a vegades poden fer algun comentari no adequat quan s'entenen que els pares es volen separar. Això com es veu? Doncs els podem ajudar parlant amb ells, explicant-los la situació, perquè és molt important que sàpiguen, perquè els nens capten les coses a un nivell energètic. Inclús un nadó de 5 mesos, està captant si en l'ambient hi ha estrès, hi ha angoixa, o hi ha alegria, hi ha felicitat. Per tant, és molt important posar paraules a allò que passa. I com les posem, aquestes paraules? Hi ha molts professionals que diuen, en cas que us separeu, han de ser els dos progenitors, el pare i la mare, que conjuntament ho han d'informar els fills. Jo dic, aquest és un escenari ideal sempre i quan no hi hagi tensió, perquè si hi ha molta tensió, els nens també ho capten. Aleshores, com ho podem fer? Doncs tenim present que el joc és el llenguatge dels infants. Aleshores, si podem jugar amb ells, per exemple, si tenim Playmobil a casa i podem fer 2 casetes
i explicar, doncs mira, el Jofre va cap aquí, dependrà evidentment de l'edat dels fills, no? Però veure com els ninos es desplacen, ara tenen 2 cases, els pares els continuen estimant, continuen veient, tindran la casa del pare i la casa de la mare, i aniran junts, i per exemple, mantenint tot allò que funcionava del sistema familiar. En el cas dels nens, del Miquel i el Jofre, si el dijous berenaven amb el grup escolta, els 2, i els agradava, intentem preservar-ho, que canviï el menys possible. Tot allò que funciona, preservem-ho, llavors ho expliquem. I els dijous continuareu anant a berenar amb els Playmobil o com sigui. Dependrà de la capacitat intel·lectual, cognitiva de cada un dels nostres fills, de l'edat, evidentment, i també de la capacitat emocional. Si és un nen molt emocional, que s'angoixarà molt, li explicarem amb unes altres paraules que si és un nin més fred, més racional. Hem de conèixer molt els nostres fills perquè és un moment molt delicat. I el que podem fer per protegir-los davant de les paraules de l'escola i d'aquesta situació que és una crisi, és un moment de canvi, és donar-los les eines amb les nostres paraules, que quan ells ens facin preguntes sempre trobin una resposta a nosaltres. Estar disponibles, ells ho noten. Clar, ells també han de ser conscients de la realitat, no? Absolutament. Han d'entendre què vol dir separar-se, no?, un divorci, i què comportaria, no? Totalment, i que això no comportarà ni que el pare ni la mare es deixin d'estimar entre ells, ni els deixin d'estimar a ells. Clar, això és molt important. Se'ls pot dir coses com el pare i la mare ja no riuen junts, i per això ja no estan junts. Cada família trobarà la seva manera i el seu sistema en funció de com siguin els seus fills. També això implica un treball molt personal, no?, i de creixement per part dels adults, no?, de tenir aquesta visió i aquesta mentalitat de dir ho hem de fer-ho bé pels infants que tenim, no? Perquè jo imagino que cada família és un món, però hi ha situacions de divorci que són complicats també, no? I no sempre és fàcil. I tant, gràcies per aquesta pregunta, Laia. Sí, és un treball personal. O sigui, sempre explico que els nostres fills són el nostre mirall. Per tant, tot el treball personal que nosaltres puguem fer en una situació de canvi, com és un divorci, és treball que els estalviarem a ells. Som nosaltres els que hem de créixer, els que hem de fer crear el nou escenari familiar de la millor manera que s'adapti a les necessitats dels nostres fills. I hem d'entendre que és una situació complicada perquè també hi ha interessos patrimonials, hi ha 2 sistemes familiars que se separaran, hi ha moltes coses en joc, però si podem preservar els nens al mig, posar-los en el punt de mira, tot serà millor, perquè si els nens estan bé, nosaltres també estarem bé. I és important també trobar un advocat que entengui de menors, que entengui d'infants i que sàpiga què és el millor per cada nen en cada situació, o un mediador. Sí. En aquest cas, parlem de divorcis amb nens bastant petitonets o en adolescència, que també és una edat bastant complicada, en què les hormones ja sabem com estan. En aquests casos també com funciona? Com els podem comunicar la situació i que realment s'ho puguin prendre de la millor forma possible? Perquè l'adolescent ja és molt més conscient de la realitat. Just anava a dir això, un adolescent ja és molt més conscient de la realitat i segurament no caldrà comunicar-li tant perquè ja haurà vist, haurà sentit i ja serà conscient de la situació. Però amb els adolescents és el mateix, o sigui, amb unes paraules més d'adult, més d'adolescent, però explicar-los la veritat. El pare i la mare a partir d'ara faran camins separats, però això no vol dir que us deixin d'estimar ni que es deixin de respectar entre ells, i estar sempre disponibles, perquè a més amb els adolescents passa d'una manera molt... Un adolescent no fa una pregunta directa com i ara us separeu? Normalment és i ara on anirem, i ara... Llavors, amb els adolescents, aquesta cosa que fem els adults de seure'ns un davant de l'altre i parlar no funciona. És millor tenir un altre focus d'atenció. Quan nosaltres estem conduint i portem l'adolescent al costat, escolta, saps que... O quan estem preparant un berenar, no tenir contacte directe en els ulls va molt millor amb els adolescents, perquè és com el seu llenguatge, més informal. Més informal. Sí. I sobretot és molt important que tant els petits com els adolescents tinguin la certesa de que serem uns referents estables. Què vull dir amb això? Que sempre que tinguin una pregunta hi serem, que sempre que sentin un mal comentari a l'escola podran arribar a casa i a casa ha de ser un lloc on es pugui recollir tot això. Això és importantíssim. També, si no se gestiona correctament aquesta situació, quines repercussions en actituds
podem detectar en els infants? Doncs podem detectar molta ràbia, molta frustració, sobretot, per exemple, jo m'he trobat en casos de persones que diuen fa 2 anys que estem separats però els nostres fills no ho saben. Però com pot ser això? Clar, aleshores tenen ràbia, tenen frustració, confusió. Quan no els expliquem les coses als nens els genera confusió mental, és com una boira. I aquesta confusió afecta a tots els àmbits de la vida, perquè, per exemple, per anar a l'escola, no sé, per aprendre matemàtiques, ens hem d'enfocar les matemàtiques, que és tot el contrari de la confusió. Que potser no prendran l'atenció que necessiten en els moments de la seva rutina. No, perquè la seva vivència, el que estaran visquent energèticament i sensorialment i sensitivament, ningú els explicarà, per tant, no podran posar l'etiqueta mental. Els meus pares s'estan separant. La veritat, per molt dolorosa que sigui, sempre ens allibera, ens encaixa. I ens dona ordre mental. Tu realment, Judit, ofereixes alguna mena de cursos o algunes menes de formacions respecte a aquest àmbit? Sí. Justament estic fent un curs de l'art de maternar per infants amb pares separats, perquè és una situació, és com, jo dic que el creixement personal és com la colònia i quan hi ha una separació, un divorci és com el perfum, allà es concentra tot. I sí, ofereixo un curs que són a Fornells de la Selva, que és on visc. Que està aquí al costat. Que està aquí al costat, i hi ha un aparcament facilíssim, i és un curs de 3 dissabtes alterns, o sigui, un dissabte sí, dissabte no, durant el mes de febrer, i el primer dia és nosaltres com a mares i pares, el segon dia és els nostres fills, i el tercer dia és nosaltres com a persones. Vull dir que és un curs molt ampli, i ho faig també d'una manera així, amb casos pràctics, posarem música i farem una festa final. Mira que bé, amb festa i tot! Sí, amb festa i tot. Sí, perquè és un tema complicat i m'agrada que es pugui entendre. Els casos pràctics són molt... s'entén millor. Sí, és com una història, al final, quan som petits. Exacte. Sempre ens ho expliquen tot amb històries. Com un conte, no? Sí, com un conte. I donarem respostes a tots aquests temes i, per exemple, temes tan importants com podem no transmetre les nostres pors als nostres fills. Això també és un tema molt important. Molt. O com podem, per exemple, en el cas del divorci també és molt important que nosaltres com a pares ens plantegem què m'aportava la meva parella. És a dir, per exemple, en el cas hipotètic que hem fet, el Pere se sentia segur amb la Mireia i amb la família de la Mireia, perquè és una família més estructurada, molt gran, pel que sigui, i la Mireia se sentia lliure amb el Pere. Doncs cadascun, un cop es separin, seria l'adequat, en quant a creixement personal, seria que es plantegi, per exemple, la Mireia, com puc jo fer-ho per sentir-me lliure, sense necessitat ara del Pere. I el Pere, com puc fer-ho jo per sentir-me validat, per sentir que sóc correcta, per sentir-me protegit. És molt important que ens plantegem què ens aportava o què creiem que ens aportava l'altra part i fer-ho créixer nosaltres mateixos. Així és com nosaltres no repercutirem les nostres pors en els nostres fills. I bé, ara ja per acabar m'agradaria preguntar-te qui pot assistir-hi i com ho ha de fer. Doncs que pugui... Només podem donar el meu Instagram, que és l'art de maternar, i és tot amb guió baix, tots els espais amb guionet baix, i s'han de posar en contacte amb mi, jo publicaré a les xarxes, i pot assistir-hi tothom que estigui interessat. Tothom. En principi són per pares i mares amb fills separats, no cal que estiguin divorciats, però sí en una situació de separació i que tinguin interès en aquest tema. Doncs que s'animin. Això mateix, que s'animin. I tant. Doncs moltíssimes gràcies, Judit. Ens veiem a la pròxima amb moltes més eines. Gràcies a tu, Laia. La propera. I bé, ara us deixem una petita pausa publicitària i en tornar l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Girona ens visiten avui al Dia de Tot i en concret a la sessió d'avui el que farem serà doblegar toallons perquè és un element essencial pel servei. Tot això ara ho veurem després de la pausa publicitària. Can Regàs, residència i centre de dia de Girona. Passió per cuidar. Passió per acompanyar.